Smile and Learn. Hola, amics! Preparats per conèixer una lletra nova? Aquí teniu la lletra D. Molt bon dia! Soc la lletra D. Avui us parlaré sobre mi. Primer de tot, sentirem el meu so. No et sento! Mireu, amb les meves amigues les vocals sono així. Da, de, di, do, du. I ara aprendràs a escriure'm. Primer, la majúscula. És molt fàcil. Començarem en aquest punt i baixem fent una línia recta. Ara tornem aquí dalt i li fem una bona panxa. Així. Mira, m'assemblo a una arpa. Ara la minúscula. Comencem en aquest punt. Fem una cueta i ara un cercle. Així, molt bé. Ara, des d'aquest punt, pugem amb una línia recta i tornem a baixar fent una corba a la dreta. Genial! Mira, m'assemblo a una nota musical. Vegem algunes paraules d'on surto. La primera lletra de dibuix és la D. M'encanta dibuixar. I a tu? Saps quantes Ds té la paraula dau? Una. Molt bé. Dentista també comença per D. Fes cas al teu dentista. Renta't les dents després de cada àpat. I dinosaure. Per quina lletra comença dinosaure? Per D. Genial. Ens veiem ara, David. Ja està bé per avui. A cantar. David! El dinosaure David avui no és feliç. Li fan mal les dents de menjar tant pastís. El dentista desesperat li fa un bon rentat. Amb pasta de dents li renta les dents. El dinosaure David avui no és feliç. Li fan mal les dents de menjar tant pastís. El dentista desesperat li fa un bon rentat. Amb pasta de dents li renta les dents. Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.